L'AMB ha organitzat la jornada de treball Indústria 4.0, camí cap a l'excel·lència, en el marc de la Fira Innova a la Farga de l'Hospitalet de Llobregat. És molt important la creació d'ocupació i la reactivació econòmica d'un territori per crear ocupació. En aquest context va ser fonamental la creació de la taula per la reactivació econòmica i la reindustrialització amb la participació dels agents socials, dels ajuntaments, per tractar de pensar com havien de fer una transformació de la pròpia àrea metropolitana, tant perquè sigui una zona més industrial, diguem-ne, no?, econòmicament parlant, o que s'adapti millor, de la millor manera possible, als nous reptes de la indústria. Un dels elements claus en tot aquest procés era el que s'anomena la indústria 4.0. El 4.0 realment sí, és el que entenem en el sector com a quarta revolució industrial. És un nom que se li va donar a Alemanya, però no és més que el fruit del canvi continu que venim, que estem tots ficats. I que la nostra vida personal, doncs ja tots ho tenim, no? Ningú sap viure sense un mòbil, sense la tecnologia, i igual a l'empresa. I això significa el realitzar proyectos y el realizar iniciativas que tengan en cuenta no solamente la incorporación de la digitalización en la industria, sino la evolución de tecnologías de fabricación, la evolución de nuestras propias organizaciones y también la evolución de las personas. Solo trabajando de una manera alineada en todos estos factores conseguiremos evolucionar, conservar el empleo y hacer que nuestra sociedad siga manteniendo el bienestar que merece. Innova és la fira internacional de referència en l'àmbit de la innovació i se celebra anualment a Brussel·les i a l'Hospitalet de Llobregat.